L'Ajuntament d'Amposta, juntament amb el Centre de Tecnificació Esportiva de les Terres de l'Ebre i la Fundació Privada Gentis, ha presentat el projecte Esport-Me. Aquest projecte busca el desenvolupament de l'esport de manera inclusiva mitjançant una guia metodològica sobre el mentoratge esportiu. La secretària general de l'Esport i l'Activitat Física, Anna Caula, ha presidit l'acte de presentació. A vegades parlem del perquè de totes aquestes accions i crec que tan important és créixer a casa nostra com també obrir casa nostra per nodrir-nos d'aprenentatges d'altres ciutats i entorns. Això al final és el que també possibilita aquests projectes europeus, veure com es treballa a altres països, on es posa el pes i alhora exportar tot aquell coneixement que ciutats com Amposta, amb aquesta tradició de cultura esportiva, també poden oferir. Aquesta idea està dintre del Pla Internacional Erasmus Plus i diferents poblacions de diferents països, com ara Amposta, acolliran aquest projecte. L'alcalde del municipi, Adam Tomàs, ha explicat la importància que pot arribar a tenir Esport-Me en el mentoratge esportiu. Projecte pilot, ne surten uns resultats i aquests resultats són extrapolables, evidentment, a qualsevol ciutat. És el que he dit, no? Una mica, el que passa aquí estem convençuts que és el que passa a Bristol, que és el que passa a Portugal, però també serà el que passi a Castelldefels o a qualsevol altra ciutat. Per tant, al final, que els entrenadors, entrenadores, membres de clubs esportius i identitats esportives tinguin una eina que els ajude a com han d'actuar per a utilitzar l'esport, no? La seva disciplina, per integrar socialment en aquells sectors més vulnerables de la seva ciutat, al final és això. Per tant, jo crec que hem de tenir una satisfacció plena de que Amposta pugui haver participat en aquest projecte.